Ei, hola, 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 sóc Àlex un altre cop. El segon tutorial, aquesta vegada serà sobre Adobe Illustrator, vale? La primera ha sigut sobre Photoshop. I, abans de Photoshop us he comentat una mica el tema de l'alfa, que què era l'alfa. Ara mateix us ensenyaré a fer una imatge amb Illustrator, vale? Al qual li aplicarem eh, bueno, un alfa, diguéssim. El seu fondo serà transparent i ho posarem en una composició de Photoshop. Vale? Primer de tot, podríem fer servir la carpeta. Farem servir aquesta carpeta Tutofoto. Vale? Eliminarem això. Ho canviarem de bando. Vale. Molt bé. Obrim Illustrator, archivo nuevo, com sempre. Aquí ficarem cara happy. I una taula de treball, necessitarem dos. Perfil, podem fer una infografia per web, per imprimir, etc. Deixem per imprimir mateix, vale? Que així controlarem una mica l'espai. I jo la faré de més o menys, no sé si 100%, va, serà un pedazo de cara somrient. Vale? Doncs aquí tenim la nostra taula de treball. Primer de tot agafem l'eina el·lipse, Shift, Alt i creem una rodona, un cercle. Cliquem aquí per invertir el color i el color blanc li traurem el traç. No sé realment com es diu, no sé com es diu realment. El marge, vaja. Vale, un cop fet això, crearem una altra el·lipse més petiteta, vale, que representaran els ulls de la cara happy. I li ficarem un color blanc per poder-lo diferenciar. Vale. Si apretem a l'alt, veureu que les dues fletxetes, o sigui que la fletxeta, el cursor que tenim de color negre es converteix en dues fletxetes. És per duplicar el cercle, vale? L'arrosseguem sense deixar anar l'alt i el deixem anar. Vale? Es crearan dos cercles idèntics. Espera, primer fem així. Vale. Com podeu veure, si jo moc la rodona, els cercles es mouen. Ara els cercles es queden igual. Vale, el que farem serà retallar aquesta rodona en funció d'aquests dos cercles. Primer de tot, cliquem al cercle i a la rodona. Deixem aquesta sense clicar. Val? Cliquem aquí i li donem a crear màscara i invertir màscara. M'he equivocat. Vale, tornem a començar. Cliquem a la rodona general, a la gran i a l'ull. Ara sí, creem màscara, invertim màscara i traiem el recorte. El mateix fem amb aquesta d'aquí. Cliquem a la rodona gran, Shift, cliquem a la rodona blanca, crear màscara. I com ja teníem els settings canviats ja, es queda igual. Què ha passat aquí? Si jo moc la rodona, es mouen amb mi. Però no només això, o sigui, a més, les rodones estan buides. És a dir, que podrem veure el fondo. Si jo ara creo una el·lipse llarga així i la foto de color groc, vermell, vale? I la posaré al darrere. Espera, crearé una nova capa. Vermell. La situem a sota de la capa 1. Cliquem a la capa vermell, botó dret a l'objecte seleccionat, organitzar, enviar a capa actual. Què ha fet ara? Ha enviat un objecte que estava a la capa 1,
l'ha enviat a la capa vermell. Vale, ara està al darrere i com podem veure... Vale. Vale, un cop fem això... crearem la boca del nostre personatge. Hi ha moltes maneres de crear una boca. La podeu fer amb la pluma i anar fent així, però bueno, se m'ha acudit una forma més ràpida de fer-la. Creem un cercle, li canviem el color, el posarem blanc també. El traçat el fem bastant més gran. Posem uns 20 punts, va. Vale. Una mica més gran. Vaya bocaza li sortirà a la cara Happy. Un moment. Li sortirà una boca enorme. Bueno. Cursor blanc. Cliquem a un vèrtex. Eliminem el vèrtex. Toma, cara. Vale. Un cop fet això, baixem una mica la cosa aquí. Ara. Així millor. Vale, la farem una mica més petita. Vale. Els marges queden quadrats. Cliquem a trazo. Val? Això realment és per editar tot el que serien els traços dels objectes. Podem crear línies discontínues, la distància entre els guions i el tamany dels guions, etc. El que farem servir serà el remate. El remate serà més suau, més rodó. Vale? Vale, doncs ja tenim la careta aquí. Ara l'únic que ens falta és juntar-la amb la boca, juntar-la amb la cara. Botó esquerre a la cara, Shift. Espera, que m'acaba d'agradar a mi aquesta boca, és molt, molt, molt gansa. Hola, papi. Soy un negro. Aviam, baixarem una miqueta més això. Ara. Més o menys. Ara ja està una mica millor. Vale. El que he dit. Aviam una mica més gran. Vaya jeto. Vale. És igual, que quedi com quedi, tu. Botó esquerre a la cara. Shift. Seleccionem també la boca. Cliquem aquí. Vale, tenim els settings igual que abans, o sigui que només creem la màscara i ja estarà, vale? La boqueta, la cara del nino, i si li voleu fotre un nas de Pinocho també li podeu ficar. Vale? Sobretot, comando S, control S pels que sou de Windows, guardem. Ups. Vale, cara Happy, l'escriptori mateix, a Tutofoto. Vale, el guardem en format Adobe Illustrator, guardar, ok. Vale, doncs ja tenim la careta Happy. Vale. Fem arxivo, exportar, vale? I aquí el que farem és exportar-lo en format PNG, que accepta alfas. A Tutofoto mateix l'exportem i com podeu veure podem escollir el color de fons. Nosaltres no escollirem blanc, no escollirem negre, escollirem transparente. Per què? Perquè ara ens servirà per fer-lo
a la nostra composició de Photoshop. Obrim Photoshop, arxivo nuevo, aquest mateix, bueno, no, aquest no perquè és exactament la resolució del meu nino, jo què sé, 1920 per 1080, compo UH. Creem la compo i col·locar. Bueno, no, primer podríem fer servir... No, espera. Farem servir un fondo dels que teníem. Vale? Així servirà molt millor l'exemple. Ei, què passa? Zoc un fondo molón. Vale? Esborrem la cara aquesta feota i col·loquem la nostra cara més happy. Cara happy PNG. Vale, l'he liat una mica amb la resolució. Vale. La cara que he fet hauria de ser algú així. Perquè es veiés bé. Però bueno, l'augmentarem una miqueta. Aviam. Ah, no, ja està bé. Vale, genial. Aviam. Sí, està perfecte. Vale. Pues no l'he liat. Ho havia fet bé. El que passa és que el meu Photoshop està una mica retrasat i això. Què passa? Soc un fondo molón. Què passa? Soc una cara happy. Vale. Res, doncs simplement comando Shift S, guardem amb JPG, per exemple, i aquí mateix, o a Tutofoto. Vale, ok, i ja ho tenim. Obrim Tutofoto. No s'ha guardat. Vale, s'ha guardat com a fondo molón, o sigui, és aquest el fondo molón. No s'ha guardat com a fondo molón. Molt bé, Àlex. Ets un crac. És igual, guardar como, ho torno a fer. Tuto. Aquí, fondo molón, no. Fondo happy. Ara sí. No? Ai, no l'havia guardat amb JPG. Guardar como. JPG. Ara sí que sí. No fotem. De puta mare. Vale, doncs aquesta és la nostra cara happy amb el nostre fondo molón. Realment un toc bastant professional. Jo ho comprava. Pues res, moltes gràcies per haver vist el vídeo tutorial. Sobretot recordeu donar-li a like, subscriviu-vos i si teniu algun comentari, alguna pregunta, qualsevol coseta que vulgueu preguntar, ho comenteu, vale? Moltes gràcies i adeu.